Ai, senyor Escalet, és hora de llevar-se, que és molt tard, però quina pudor. Us heu deixat les sabates amb els mitjons podrits a l'habitació. Quina pudor. I a més, aquí falta oxigen. L'habitació cal ventilar-la. La gran pregunta. Per què cal ventilar l'habitació? Quina pudor. No només és important ventilar l'habitació per fer fora la pudor dels mitjons suats del senyor Escalet. Allunya-ho, allunya-ho al màxim. Sinó, sobretot, per dormir millor. Si a l'habitació hi ha molt diòxid de carboni, no descansarem tan bé. Què diu que què, senyor Escalet? Que què és el diòxid de carboni? Molt bona pregunta. Mireu, nosaltres, la nostra respiració és semblant a com funciona una espelma. Teo, què creus que passarà quan tapi l'espelma? S'apagarà. S'apagarà. Efectivament, l'espelma consumeix oxigen, necessita oxigen per cremar, i després desprèn diòxid de carboni. Si tapem l'espelma i evitem que entri l'oxigen, l'espelma s'apagarà. Ja ho veieu, l'oxigen és fonamental per l'espelma i per nosaltres, perquè nosaltres inspirem oxigen i exhalem diòxid de carboni. Però atents, porta'm la planta, Teo, perquè el diòxid de carboni també és fonamental per la vida. Gràcies al diòxid de carboni, molt bé, Teo, les plantes poden fer la fotosíntesi. Les plantes necessiten el diòxid de carboni per poder transformar la llum del sol en energia. A més, us diré un secret. Segurament alguna vegada heu tingut diòxid de carboni a la boca diluït amb una gasosa. Les bombolletes que hi ha dins són diòxid de carboni i n'hi ha força. Posaré aquest globus transparent i tot el diòxid de carboni que hi ha aquí, que va sortint, es va acumulant. Fixeu-vos, si jo l'ajudo una mica, va omplint i omplint el globus. Tot el que hi ha aquí estava abans aquí i acabaran omplint el globus. El diòxid de carboni serà fonamental en el nostre experiment. El diòxid de carboni i altres ingredients. Per fer l'experiment d'avui ens cal un got amb aigua, una mica de sabó per rentar plats i una mica de gomina, unes canyetes, un bol ben gros, una mica de vinagre i una mica de bicarbonat. Primer agafem un gotet d'aigua natural o una mica calenta, no freda, i aboquem una culleradeta de sabó. És habitual que posem molt de sabó i aleshores no funcionarà bé. Per un gotet, una culleradeta, i després també hi podem posar el que fa servir el Teo cada matí. Què és això, Teo? Gomina. Gomina! Una culleradeta també de gomina, veieu? I aleshores ho barregem molt bé. Quan tenim la barreja completament diluïda, així, ens farem els bufadors. Amb una canyeta funciona, mireu, amb una canyeta ja funciona. No ens cal res més. Molt bé, ara que ja tenim el nostre líquid per fer bombolles i els nostres bufadors, anem a fer la segona part. El llit de diòxid de carboni perquè les bombolles surin, l'evitin, serà màgic. Què ens cal? Doncs aquest recipient ben gros i dos ingredients que quan els barregem començaran a bombollejar. I trauran diòxid de carboni. El primer ingredient és vinagre, aproximadament la meitat, un palet més d'un got. I el segon ingredient és bicarbonat. Començarà a bombollejar i el teu ho taparà. Ara ens prepararem per llançar les bombolles, però és
molt important que retirem molt suaument la tapa. Qualsevol petita sacsejada crearà una turbulència i el buidarà i l'experiment no sortirà. Agafa el teu bufador, màxima tensió, màxima emoció. Un cop més, funciona! És veritat, Teo i senyor Esquelet, que us havia dit que ventiléssiu l'habitació, però de dia i una estoneta, no durant la nit, que fa molt de fred. Que algú tanqui la finestra! I a tots vosaltres, fins aviat!